Hola, benvinguts a Peldroid. Avui tenim entre nosaltres la 5ª generació de la família més venuda de tota la família Android. Es tracta de la gamma Galaxy S de Samsung i el que tenim avui entre nosaltres és la 5ª generació, és el Samsung Galaxy S5. Exteriorment, una de les coses que ha canviat principalment en el Samsung Galaxy S5 és la seva tapa posterior. Com podeu veure, en aquest cas tenim un acabat perforat, molt més gomós, que continua sent plàstic i, com no, extraïble, seguint els criteris de la marca, però dona un aspecte més premium, seguint una mica la tendència del Note 3, que no era ben bé el plàstic aquell brillant que teníem, sinó que era una mena d'imitació de cuir. També, per rematar una mica l'acabat, tenim aquesta mena de borde metàl·lic, que no és metàl·lic, sinó que és plàstic, però que també li dona un aspecte premium. Passant a la part frontal, també tenim molts canvis, tot i que a simple vista no ho sembli. Primer de tot, veiem que es conserven els botons físics, però en aquest cas hem substituït el botó de menú, que cada vegada es fa servir menys a les aplicacions d'Android, per un botó de multitasca que ens permet canviar més fàcilment d'aplicació o tancar-les. I també tenim la que per mi és la gran característica d'aquesta part frontal que ha millorat molt respecte al Galaxy S4. És la pantalla. Es tracta d'un panell de 5,1 polzades a 1080p que continua fent servir la tecnologia AMOLED de Samsung. Aquesta tecnologia està, entre cometes, mal vista per la comunitat, ja que dona uns pitjors rendiments en quant a la reproducció de colors, etc. Recordem que són uns colors més saturats que no pas els que donarien els panells IPS empleats per la gran majoria de la competència. Tot i així, la pantalla de l'S4 era normaleta, la del Galaxy Note 3 ja va començar a apuntar maneres i ahir, comparant de costat a costat un S5 amb un S4, vam poder veure que la diferència és abismal. Samsung ha fet un molt bon treball i podem dir que aquesta és la primera AMOLED que pot parlar de tu a tu a una IPS. Samsung és una marca que sempre s'ha caracteritzat per inflar de característiques als seus terminals. De fet, l'exemple més clar el tenim amb l'S4, on fins i tot podies moure les pàgines d'aquesta manera. En l'S5 pots continuar fent-ho, però el màrqueting no està centrat en aquests assumptes. Tot i així també han inclòs dos sensors. El primer és un sensor que ve a fer el mateix que el de l'iPhone 5S, és a dir, el de desbloqueig dactilar, que està implementat d'una manera diferent, per mi a priori millor, però després a l'hora de fer-lo funcionar és un desastre. I també un altre sensor que també està bé la idea és el de ritme cardíac. Concretament, aquí darrere tenim un petit lloc on nosaltres posem el dit al costat del flash i ens detecta el nostre ritme cardíac. És una opció que està molt bé sobretot per al tema de S-Health, de control de salut, però que al cap i a la fi també té un podòmetre, però al cap i a la fi tampoc és una funció que s'usi cada dia i potser sobretot perquè interfereix en el disseny. Tot i així, és un sensor que, igual que el dactilar, està ben plantejat, tot i que a l'hora de la veritat hi ha vegades que costa que et detecti el ritme cardíac. Una de les coses que es demanda actualment als mòbils, sobretot en els de gamma alta, és la càmera. En aquest cas, l'S5 té una càmera molt bona. És una de 16 megapíxels que, per tant, ens permet tirar les fotos en 16:9 i, a més, grava vídeo en 4K. Això és bàsicament gràcies al seu processador, un Qualcomm Snapdragon 801, al tope de gamma actualment el 2014, a una velocitat de rellotge de 2,5 GHz, que juntament amb les seves 2 GB de RAM podria haver-ne tingut 3, però des de Samsung insisteixen que amb KitKat les dues van sobrades i confirmem des d'aquí que per qualsevol feina, fins i tot amb jocs exigents, va molt bé, doncs dona un rendiment molt bo. Insistim, per tant, molt bon rendiment i unes fotografies excel·lents. Potser no les millors, potser no al nivell d'un Lumia 1020, però modes com ara el de HDR en temps real, és a dir, que tu mentre tires la fotografia ja estàs veient el resultat de l'HDR i per tant no tens el processament posterior, doncs temes com aquests fan que el Samsung Galaxy S5 tingui un molt bon rendiment en fotografia. També hem de recordar que en aquest cas, a part del Snapdragon 801, tenim un processador dedicat només a tirar fotografies, per tant tenim un molt bon rendiment i els dispars són quasi instantanis. Un dels factors importants a l'hora de triar mòbil és la bateria. Per més característiques que tingui, si al final del dia no el podem utilitzar durant tota una jornada, no serveix de res. En aquest cas, Samsung ha decidit incloure una bateria externa d'una capacitat més que suficient per aguantar un dia i mig. Però jo crec que no és un tema de capacitat, sinó és un tema d'optimització. Com dèiem, el Snapdragon 800 és un processador bastant eficient energèticament i també totes les millores de software que ha fet Samsung fan que aquest dispositiu li duri molt la bateria. Però és que, a més, tenim un mode d'estalvi extrem, és a dir, que desactiva totes les connexions, posa la pantalla en blanc i negre i ens permet trucar, rebre missatges o tot allò que volem configurar. I jo amb aquest mode he pogut sobreviure més d'un dia amb un 10% de bateria, que és una cosa simplement sorprenent i que potser, òbviament, limita les funcionalitats del mòbil, però si estàs molt en una situació que no pots trobar un carregador, doncs evidentment ajuda.
El Samsung Galaxy S5 és per mi la definició de flagship. Hi ha molts dispositius en el mercat actualment amb grans característiques tècniques però amb grans febleses. En canvi, aquest és un dispositiu que, igual que el seu predecessor, potser no és el millor en res, però és bon tot. I això és per mi el més important. Ni tindràs problema amb la càmera, ni tindràs problema amb la bateria, ni tindràs problema amb la pantalla, ni tindràs problema amb el rendiment. I amb aquesta regla 3, amb cap altra cosa. Per tant, un mòbil que va sortir a 700 euros i ara està baixant en picat, és més, es pot trobar 6 distribuïdes per 500 euros, és un gran dispositiu. Evidentment, corre l'última versió d'Android i rebrà el suport del fabricant en futures versions. Per tant, és una molt bona aposta de futur i, com heu vist, és resistent a l'aigua. Molta gent haurà criticat aquest terminal per ser poc innovador, perquè Samsung ha canviat poc, potser les línies de disseny respecte a l'S3, l'S4 i l'S5. Per mi, aquest és el salt generacional més important des de l'S1 a l'S2 i, sense cap mena de dubte, no tindrà problema per competir en la gamma alta aquest 2014.